El jurat decideix atorgar un reconeixement a l'article publicat al Punt Avui i titulat Ni ànims en català, de Xevi Xirgo. Ja ho veuen, no ens poden donar ni ànims en català. Ho dic pel tema aquest que publicava ahir el diari L'Esportiu, que de tant en tant és bo recordar que no només és l'únic diari esportiu que s'edita en català, sinó que també és l'únic que hi pensa en català. L'entrenador de l'equip de tenis de taula de Cassà de la Selva, el Titi Cassà, va acabar expulsat del Campionat d'Espanya d'aquesta especialitat per haver animat un jugador del seu equip en català. Un crim, vaja. Sobretot si es té en compte tot plegat. Resulta que els entrenadors de tenis de taula no poden donar instruccions als jugadors mentre competeixen, però sí que els poden donar ànims. El pecat de Carles Font, l'entrenador, va ser dir-li al jugador, un noi d'11 anys, una cosa tan greu com aquesta. Vinga, va, Andreu, som-hi! Però com que la jutge no ho entenia, va demanar a l'entrenador que parlés en castellà, cosa a la qual aquest s'hi va negar. El resultat? Expulsats del campionat. Jo no sé què farà la resta de jugadors, ni la Federació Catalana, ni el govern, que bé té un secretari general de l'esport. I el perill és el de sempre, que això acabi com una anècdota més. Però saben què? No és una anècdota, perquè ni és el primer cas ni serà el darrer. Això és una anècdota, és cert, però també és un escàndol. És una anècdota perquè va ser l'actuació individual d'un àrbitre, certament, però també és un escàndol perquè de moment que jo sàpiga ningú ha anunciat que ho revisaria ni ningú s'ha disculpat ni ha dit res més. Les reflexions que dijous passat feia el president del TT Cassà, Albert Puigmoler, a l'Esportiu, són d'una lògica tan esclafadora que fa vergonya. Els campionats, als xinesos se'ls anima amb expressions xinesos i no ha passat mai res, deia. Aquests són els valors que ha de transmetre el món de l'esport a un nen d'11 anys que expulsen el seu entrenador perquè li donava ànims en català? I aquest és el respecte que ens tenen? Si és un cas aïllat, que l'aïllin a ell. Si no ho fan, qui de l'anècdota en farà categoria hauran sigut ells que ho hauran donat per bo quan els hauria de caure la cara de vergonya. Xevi Xirgo entrega el premi. Carles Riba, regidor de la Cultura de l'Ajuntament de Girona. Bona tarda, gràcies. La veritat és que estic sorprès, que em vaig sorprendre quan m'ho van comunicar, perquè és clar que el reconeixement al millor article publicat al diari El Punt Avui sigui pel director es fa una mica estrany, sembla que hi hagi hagut trampa, diguem, però els asseguro que no. El primer que vaig fer va ser trucar al president i us ho heu pensat bé, això? I em va dir que sí. Per tant, moltes gràcies, estic sorprès, però estic agraït, estic molt agraït d'aquest reconeixement, agraït de la feina d'aquests 31 anys de l'edat, que no ha parat, perquè aquesta és la feina de molta gent, constant, tossuda, en el tema del català i fa molts anys que hi esteu batallant. I dic en favor del català i no en la imposició del català, que és una diferència molt gran que a vegades confonem. Perquè sovint l'únic que demanem és que se'n respecti, que és el que jo demanava en aquest article, respecte. Perquè ja ens hi hem acostumat a viure en un país en què per pagar l'IVA, que és una de les coses que hem de fer forçosament moltes empreses, a Hisenda, només es pot fer en castellà, forçosament, on només un 8% de les sentències judicials són en català, un 8% només, o com deia en Pol abans,
en el tema del cinema, que és una vergonya els percentatges que hi ha, no? O els prospectes dels medicaments, jo encara no n'he trobat ni un en català, diguem, no? I ens hi hem acostumat amb una certa normalitat, no? Però el que m'indigna no és que ens hi hàgim acostumat, que d'alguna manera també hi hauríem de reflexionar i és el que hem fet tots avui aquí, no? A mi m'indignen les coses petites, és a dir, perquè jo penso que al final l'administració té una feina, els polítics en tenen una altra i la gent normal tenim una feina normal, que és queixar-nos també de les coses petites, de l'ús del català quan no el podem fer. És aquest article, no? Escolta'm, com poden expulsar a un entrenador d'un nano de, ara no me'n recordo quants anys, que tenia 11 anys, no? Perquè l'entrenador l'anima en català. És una vergonya. Quants casos no sabem de gent que s'ha volgut expressar en català amb normalitat i que han acabat amb un expedient, amb una multa, amb una sanció. Els diaris en publiquem no cada setmana, però pràcticament cada setmana. El de l'aeroport, el que se'n va renovar el DNI, el que vol parlar en català al jutjat, els estadis de futbol, amb el Premi de l'Estelada últimament, que a més no pots anar ni veure el partit. I per tant jo crec que tenim l'obligació, els que ens dediquem a escriure i que podem i que d'alguna manera podem contribuir a que se sàpiguen aquests casos, és que no deixem que siguin simples anècdotes, perquè a vegades correm el perill de no donar cap importància i dir, bueno, no ha passat res. No, això és molt greu el que està passant. És cert també que no ens ho hem d'agafar, crec jo, tota la valenta, no tot està malament. Jo crec que en català hem avançat molt, que avancem, però això no vol dir que no ens colin aquestes coses petites que són molt greus. De fet, jo no sé de què ens estranyem de què ens colin quan tots hem sentit en veu alta que el problema que tenim a Catalunya és que ens han de castellanitzar i espanyolitzar els alumnes, si és que ens ho han dit ben clar, claríssim. Gràcies, doncs, per aquest reconeixement. Gràcies als lectors també per enviar cartes, que me n'he oblidat de dir-ho. I jo penso que, a més, tenim una gran sort, i ho hem dit diversos de nosaltres, de tot això que ens queixem, estem a la cantonada de que aquesta tardor ho puguem resoldre. Estem a pocs dies, jo crec que estem parlant de dimecres, dijous de la setmana vinent, no gaire més, de que tinguem data i pregunta. I és hora que arribi la data. A mi, si volen que els digui la veritat, la pregunta m'és una mica igual. Tant perquè es barallaran, que si diu això, que si diu que... La pregunta és perquè diguem que sí. Perquè quan puguem diguem que sí en la data, que és el que ens interessa més, sabem no només que estem dient que sí a la pregunta, sinó que estem dient que sí que d'una vegada es resolguin coses com aquestes, que és el reconeixement de la llengua, de la situació, del respecte i de la legalitat catalana. Res més. Moltes gràcies i a votar.